Comencé con 16. Si vull alcançar els meus somnis, tindré d'estudiar. Fa 8 anys. Luego hice 3 años trabajando en una empresa. I sí, m'agrada moltíssim estudiar. Luego tuve una tiendecita de multiprecio de 3 años más. Va morir el mes d'agost ja en farà 9. Y luego ya empecé en otra empresa de limpieza y luego ya me monté la mía. La nostra feina és bàsicament el muntatge d'escenaris, tot el que és abastir de material per les festes. Li agradaven les mateixes coses que a mi, anàvem al teatre, anàvem al cinema, anàvem a l'òpera que ara fan aquí al Cine Baix. I clar, són materials molt pesats i has de tenir un mínim de força per poder desenvolupar la tasca també. Sempre sortíem, sempre anàvem junts i... M'encanta els llenguatges com català, castellà, el francès. I ara també surto per això. També vaig al cine i també vaig al teatre. I m'agradaria ser professora d'anglès. Sí, hi ha muntatges que potser l'activitat dura 1 hora i mitja, però tu t'has passat 4 hores muntant a l'escenari, portant materials i bueno. Però m'agradaria ser també policia, doctora, veterinària, muchísimas cosas. A ver si podéis hablar con la presidenta de tal comunidad, a ver si podéis comprar vosotros los productos, a ver si podéis... Y entonces comentamos las dos y dijimos, oye, sí que podemos hacer todo esto, pero lo podemos hacer para nosotras. No, sola no me'n sento perquè, no sé, m'agrada llegir, també miro la tele, que també hi ha coses que m'agraden. Y nos embarcamos. Em fan sentir com si no fos d'aquí. Com els teus pares que no són d'aquí, consideren que tu tampoc no ets d'aquí. Vaig casar que ja era gran, per això. Per aquella època, 29 anys, quasi 30 en tenia. I llavors ja era, bueno, anava per Conca. Diuen, ¿de dónde eres? Y yo, de aquí. Me dice, sí, pero tus padres, ¿de dónde, no? Y yo, bueno, pues de Marruecos. Me dice, ah, por eso. Ai, sí, ens coneixíem de tota la vida. Ell vivia a la carretera i al carrer de baix. I ell cada dissabte anava... Oh, era molt guapo. Moreno. Vaig al bus i em diu, uau, quin rinxos més bonic. Jo, ah, gràcies, en català. Em diu, uau, parles molt bé català. Jo, sí, és que he nascut aquí. Doncs, que m'agradava. I baixava amb gabardina i amb barret. Ha canviat moltíssim, perquè quan era petita, quan anava a P3, a P4, a P5, m'invitaven als aniversaris, però quan vaig pujar com primer, tercer i fins a sisè ja no m'invitaven, i doncs per què no? Llavors el meu jefe em deia, però per què plega? A França continuen treballant i no sé què, però llavors no hauria fet un bon casament si m'hagués casat i hagués hagut de continuar treballant. M'insultaven, mora, ve del teu país, així, no? Com, per què? Si soc d'aquí, som com vosaltres. Perquè el meu marit no m'hauria pogut mantenir. Ves quines coses, oi? Però mira, era així. Sí, ara que estic a l'ESO, ningú em diu res, em pregunten, i bueno, ja lo tengo aceptado, de que me pregunten, però ja. Abans no entraven a casa, bueno, no hi havia petició de mà, i en canvi ara entren i surten i mira, i si són feliços i si els va bé, doncs endavant. A l'escola patia més el racisme que ara. Yo, cuando limpiaba en casas particulares, yo siempre he dicho que yo soy un artículo de lujo. O sea, a no ser que una persona esté enferma y necesita que le limpien, entonces yo, si hace falta, incluso voy y no le cobro, ¿me entiendes? Pero si tú tienes un estatus y quieres llegar a casa y que esté todo limpio, yo soy un artículo de lujo y lo tienes que pagar. Vaig anar a treballar a Barcelona. I vaig treballar a Barcelona bastant. Devia tenir 18 anys fins que em vaig casar. Ves a alguien que hace tiempo que no ves, que ibas al cole y te dice, ay, ¿qué tal? ¿Cómo te va la vida y tal? ¿De qué trabajas? Y yo, pues limpiando. Ay, mira, tal. ¿Y qué? Digo, no,
tenemos una empresa, la Mari y yo. Ah, pero tenéis una empresa. Ah, bueno, ya es como que ya no limpias tanto, ya si la empresa es tuya, tienes otro escalón social. Pero bueno, sí, es penoso, pero sigue habiendo mucho clasismo en esto de la limpieza. Vaig anar a treballar al d'Albo, en una casa que hi havia de cortines davant del centre parroquial. Primer estava al carrer Sant Llorenç. Me parece muy buena idea lo de mejorar, lo de igualar la baja maternal para los hombres, para equiparar, porque pueden permitirse una pareja dividirse ese tiempo, pero aparte para la empresa es que parece que una mujer, si está en edad de procrear, si está en edad de tal, es un inconveniente. Entonces, de alguna manera esto habría que solucionarlo, porque yo creo que el problema más grave para acceder al trabajo es este, que una mujer tiene que elegir entre ser madre o ser una gran empresaria o ser una gran persona de negocios. Les tasques del criu també es poden repartir, tant el pare com la mare. Per què tenen més permisos o menys, o més avantatges o menys? És que això no ho entenc tampoc, tal com estan fetes les lleis. Soc molt esportista i m'agrada molt l'esport. I el meu favorit d'esport és el futbol. I estava jugant amb els companys i ell jugo bé y me dijeron, wow, juegas genial. Y yo, pues claro, y dice, es que como eres una chica y eso, pues encima eres de otro país y yo qué sé, y como, perdona? Sí, sobretot quan et veuen conduir la camioneta petita, o sigui, els homes i sobretot els crius al·lucinen una miqueta veient, o sigui, no assimilen que una dona pugui portar un camió, encara, no sé, es veuen cares de sorpresa de, ui. Es un parking, pues es normal que vaya un hombre. O vas a subirte a una escalera, por ejemplo, yo he hecho cristales con el aparato y tal, y te dicen, ¡ay, qué gracia! Mira, sabes hacerlo, ¿sabes? Sin embargo, un hombre es normal que lo haga, ¿no? Bueno, pero luego el hombre, por ejemplo, está fregando y también le dicen, anda, mira qué apañado, que sabe fregar el suelo. O sea, hay ciertas cosas que aún cuesta de que la gente las... Yo o he tenido la suerte, no me he sentido marginada nunca. No, o yo soy que no me he querido sentir, no lo sé, no. Por el hecho de limpiar, no. El meu jefe, jo era una secretària però de les que treballaven, em passava tot el dia escrivint a màquina i fent cartes i arxivant i trucant per telèfon, vull dir que no era tan mala fama que tenen les secretàries, doncs jo no era decorativa. Bueno, potser sí. Comentaris, algun així de, no sé, anar conduint un dia i els meus companys també dir-li que si no els hi feia vergonya que una dona els hi portés. Però bueno, tant a mi com a ells, o sigui, ahir vam pillar tots. Bueno, nosotros normalmente cuando vamos a un sitio nos piden un presupuesto por teléfono o lo que sea, entonces normalmente te preguntan, ¿está el jefe? O cuando vamos a hablar, no, es que pensaba que iba a venir el jefe y entonces decimos, no, es que la jefa somos nosotras. Pues mira qué bien, pues sí, es verdad, Sí, normalmente siempre te llaman pensando que eres la secretaria o lo que sea, pero el jefe es el señor que va a ir a hablar con ellos. Sí, esto sí que nos pasa. Sí, és que està tan ficat a dintre això del poder dels homes amb les dones que ve de segles, això, i és molt difícil d'erradicar. Em considero feminista perquè vivim en una societat que està desigualtada de drets. A veure, el salari és bàsic, o sigui, si una dona fa el mateix que un home, per què no cobren igual? Yo creo que todo en la vida sale de la educación. Si tú le explicas a tu hijo que es tan importante que sea un abogado como que sea una persona respetuosa, como que todos los trabajos tienen el mismo valor, yo creo que esto cambiaría. No, sí que és veritat, jo per exemple a casa, si fem els dos el mateix, sempre treballo una dona més a casa que un home, però a casa està molt repartida la feina. I bueno, el meu fill ho veu normalíssim. Des de petits, ensenyar-los que tots són iguals, encara si ets dona, si ets home, si ets musulmà, budista o xinès o on siguis, tots som iguals. I això, que si tu li ensenyes a un nen des de petit que tots som iguals, creixerà pensant el mateix, no? Que tots som iguals i ja està. Per l'educació, sí.
s'ha de posar en els nens la idea de que són iguals i que el mateix que les feines que les fa les dones també les poden fer ells. Que la meva mare és la meva mare, l'estimo molt i no sé, és molt feminista, és com... Si jo rento els plats, el meu germà també. Si la meva mare va portar els meus germans també al meu pare, trata a tothom igual, encara que siguis dona o home. I per això quan li vaig des de petita, no? Con la meva mare, uau, que chulo, ¿no? Que no está igual. Y a veces yo me quejo, ¿por qué tengo que limpiar? Y dice, no, no, tranquila, tú lo haces hoy y mañana y también. Bueno, és que és tot, o sigui, no estem tan avançats. O sigui, perquè un home no pot cuinar o una dona no pot fer, jo què sé, no pot muntar un escenari. I això jo penso que els crius, o sigui, és que s'hauria de tractar amb tanta normalitat i, bueno, és simplement la igualtat.